L'Ajuntament de Montblanc ha començat aquesta setmana les tasques per enderrocar l'edifici del Cursal, a la plaça de Sant Francesc. És el pas necessari per recuperar aquest tram de muralla medieval i el portal d'accés al carrer Major. Es tracta, de fet, d'un dels projectes més importants de la legislatura, valorat en 750.000 euros. Fa uns mesos que es va adjudicar aquesta obra i tot just aquesta setmana han començat els treballs previs. El més visible és ara aquesta gran bastida que ocupa tota la façana de l'edifici per la part de davant i que servirà per anar tirant a terra l'edifici. Un cop a terra, recuperarà aquest pany de muralla i també el portal de Sant Francesc, canviant per complet la fisonomia d'aquest tram del recinte emmurallat.